Sant Joan és sinònim de tradició, diversió i espectacle per a molts, però per a molts altres, com bars i restaurants, són dies de molta feina. La majoria, setmanes abans, ja comença els preparatius per tenir-ho tot a punt quan esclati la festa. Botigues, bars i restaurants omplen la caixa durant les festes de Sant Joan. Per això obren les seves portes en un horari especial i augmenten la contractació durant aquests dies, encara que sigui temporal i per hores. Han agafat un poc més de personal dels qui som habitualment, i bueno, tenim moltes hores obertes, o sigui, obrirem a les 7:30 del matí segurament, fins que el cos mos aguanti. Són molt de dies i bueno, la gent va cansada i es tracta de bueno, anar fent una mica entre tots i sí que es agafen reforços per les festes. Calculat uns 15 euros, 20 euros per hora. Tenim com el Caragol d'Esborn, que el personal també mos ve fer una horeta, una hora i mitja, el temps que ja s'abull aquí. Però som els 5 o 6 que som, realment, i som tots. Les hores puntes. I mos anem alternant per anar a descansar un poc i tal. Tot i els beneficis, altres prefereixen tancar i descansar. No mos interessa, pues, igual tenia aquell petit plus, perquè no és tant com la gent se pensa, per tot el que mos du d'estrès i de fer feina, com t'he dit, a la bruta, que no mos agrada com... Pues això, com ve la gent, que ve molt passada, com ja sabeu, i no mos estimem més tancar. Mentre les caixes dels souvenirs, bars i restaurants es disparen... Aquest dia es ven molt de gent a llimonada, molt de refrescos, molta d'aigua i refrescos. És el que es ven més, i bocates. Bueno, has de donar molt de sí i tal, però bueno, sí que la recompensa hi és i són dies que van bé. Altres negocis, com les botigues de roba, llibreries o tendes de joguines, prefereixen no obrir. De ventes escasses, y el trabajo excesivo y te dejan la tienda hecha un asco. Alguns restauradors, sobretot els que es troben al mig de la festa, confessen que arriben a triplicar la caixa del millor dia d'agost. L'Ajuntament de Ciutadella preveu horaris especials durant aquests dies.